han sigut capaços d'elaborar, ells i elles, els joves de Lleida, un pla a 4 anys que ha de donar resposta a aquestes necessitats individuals i col·lectives dels 22.000 joves entre 15 i 29 anys que tenim a la nostra ciutat. Un col·lectiu prou important i amb tot el potencial del món com per fer ells mateixos un pla i demanar, exigir a les administracions que conjuntament el tirem endavant. A veure, escoltar tot el que el jovent vol. Donar les eines al jovent per a poder decidir i també per a poder fer factible els seus anhels, és a dir, en temes d'emancipació, en temes d'ocupació, en temes de mobilitat, no? El jovent veu necessitats i és el que es durà a terme.